Un any més l'Espanyol celebra la Diada i hem estat aquí una nutrida representació del club amb els capitans, amb gent del futbol base, les diferents entitats que rodegen l'Espanyol. Contents de poder celebrar la Diada aquí i fer l'homenatge ja tradicional a en Rafael Casanovas. Contents d'haver pogut recuperar la normalitat i que l'any passat va ser un acte més limitat. Aquest any hem pogut tenir la representació habitual de totes les entitats del club, els nostres capitans, i de poder fer tribut a la Diada, de poder tenir un dia de festa tots els catalans junts.